L'artista. Aquest és el taller de Noni Font, un barceloní que va treballar com a dissenyador industrial abans de convertir-se en pescador de secà a la Garriga. Els seus peixos neixen en caixes plenes de fusta vella i material de rebuig. Així són de colors i no neden, tenen el cor de fusta i les aletes són un regal de la brossa.